Miri, perdoni que faci tard, però la meva dona, que em va canviar el cotxe d'aparcament ahir a la nit i aquest matí no el trobava. Ja imagino que tothom li deu dir el mateix, però en el meu cas és veritat. No sé què hi faig aquí. Jo estic perfectament bé. Senyor. Senyor? Escolti, senyor. Li fa mal res? Es troba bé? Estic perfectament bé, que puc anar a casa ja? Esperi un moment. Sap com es diu? Que si recorda del seu nom. Però què s'ha pensat? Joan. Senyor, aquí el DNI diu Robert. Vull dir que Joan, collons, vés més amb compte amb el cotxe que quasi em mates, Senyor, jo sóc el de l'ambulància i em dic Pere. A més, vostè ha xocat contra la farola. Ara no em canviïs de tema, Jaume? Carles? Joaquim? Robert? Em dic Robert. Bé, Joan, m'ha agradat molt veure't, Dóna records a casa. Ja ho veu. Avui en dia no ens podem fiar ni dels ambulancieros. Ni tan sols van fer parte. No, no té res a veure amb l'amnèsia. El problema és el tema aquest que s'han inventat de l'amnèsia. Perquè jo me'n recordo de tot. Hòstia, quina maquineta. Hòstia, els pacients. Bon dia. Bon dia. Què? Com anem? Malament. Doncs tinc bones notícies. Sí? Sí. Pel que llegeixo l'informe, vostè està a punt perquè li donem l'alta. Però si no em puc ni moure, jo. Doncs no és el que llegeixo l'informe. Aquí diu que vostè ha evolucionat favorablement al tractament. Ja veurà, fem una prova. Miri de posar-se dret. No. Confia en mi, que sé del que em parlo. Soc metge. Molt bé. Relaxis, tranquil. A veure, inhali, exhali, inhali... Però què ha passat aquí? Filla puta. Això em pregunto jo. Ajudeu-me. Qui ha escrit aquest informe? No veuen que s'han oblidat de posar que a aquest senyor li fallen peces? Això és inadmissible, Què diu? De què parla vostè? Cony, de l'expedient. No ho posa enlloc que aquest senyor no sap caminar. Paràlisi a les cames. I no ho podeu dir pel seu nom, això? Digueu que és un tullido, o un lisiat, o el Robocop, i així ens entenem tots. Però vostè qui és? Ja estem amb la pregunteta. I vostè què? Qui és? El doctor Serra. Quin Serra? El que arrastra els collons per terra? Gràcies, heu estat un públic formidable. Seguretat! El pitjor de tot no són els companys de feina, que sempre han estat una mica rarets. El que més greu em sap és que fins i tot la meva família s'ha conxorxat per fer-me creure que em falla la memòria. A veure, qui no ha tingut un lapsus momentani alguna vegada i s'ha oblidat del nom d'algú que coneixia? Hola! Passeu, passeu! Què, com està, Robert? Molt bé, Anna. maca. Què, preciosa, ara feia dies que no parlava. Robert, em sembla que et confons. Jo sóc la seva parella. Ah, molt bé. Estic un parell d'hores a l'hospital en coma i tu aprofites per embolicar-te amb el primer penjat que et trobes. Robert. Sóc el Marc, el teu germà. Ja ho sé que ets mon germà, i precisament per això... Per cert, com està la mama? Bé. La mama està bé. Diu que demà et vindrà a veure. Gràcies pel sopar, Estava boníssim. Passeu bé. Ja ho veu, em fan moving. I a sobre m'envien a parlar amb un bloquero. Tots els respectes.
Però els psiquiatres sou els Vespinos de la medicina. A vostè tampoc li han portat el cafè, no? No ho entenc. Fa dies que vinc a aquest bar i sempre s'obliden del cafè. Bueno, vostè farà el que voldrà, però jo aquí no hi penso tornar. Bueno, que me voy, Gràcies pel cafè.